El centre social es va fundar a través de dos grups que hi havia al barri, dos grups clandestins, polítics, joves, de gent jove, que s'aixoplegaven a Sant Madí, i el rector de Sant Madí es havia quedat buit aquest local que tenim al carrer Alzinelles, que era d'un patronat, i va dir, home, si feu una associació, us legalitzeu, podríeu fer servir aquest local. Jo no formava part de cap dels dos grups que he dit. Jo estava a Sant Madí, era dels que portava els joves de Sant Madí, o acabava de portar, era el president del grup de joves, i, bueno, esclar, havien de triar qui seria el president, i cap volia que fos el de l'altra banda, i llavors vaig ser l'home de consens. Però jo diria que la gent que va formar part de tot aquell tinglado va entendre sempre els límits, és a dir, ells seguien mantenint el seu grup polític clandestí. Llavors havia quedat ben clar què és el que podia fer-se al centre social. Les persones eren més o menys les mateixes al començament, després ja va ampliant la gent, no? Què és el que es podia fer al centre social i què és el que no es podia fer? Aquí al barri faltava de tot, hi havia totes aquestes fàbriques, com aquesta que estem ara a l'espai industrial, que ja començaven a fer aigues. Van fer un estudi del barri, que en deien Cop d'Ullassans, que es va fer una exposició molt gran, on es deia tot el que hi havia al barri, el que feia falta, i on ho podíem col·locar. Això és el que hi ha, això és el que hi ha d'haver-hi, on ho col·loquem. L'únic lloc que es podia col·locar, sobretot grans espais, era dins d'aquestes fàbriques, no hi havia res més, no? I llavors la nostra guerra va ser aconseguir que aquestes fàbriques estiguessin en reserva per quan marxés l'activitat que s'hi feia no es tornessin pisos. Vam aprofitar el pla comarcal. El 78 va haver la revisió del pla comarcal i vam aconseguir que en l'Ajuntament que hi havia els Solans, un urbanista, el pla va posar que tots els espais industrials de Barcelona, en el moment de desocupar-se, passaven equipament i zona verda. Tots aquests espais sabies que d'entrada, per poder-los convertir en pisos, hi havia d'haver una renovació del pla que hi havia aquell, no? Es havia de fer un estudi, havia de passar dura bastant, un canvi de qualificació urbanística dura bastant temps, ha costat molt aconseguir alguns dels espais, sobretot no hi ha calés, per tant, clar, voleu això? Doncs, si voleu això, hem de renunciar a aquesta part, si no, no ho tindreu fins que hi hagi diners que veurem com serà, no? El Centre Social de Sants va servir d'escenari per la segona festa de la lluita del grup Milicaca, l'Eix Violeta, Solidaritat Jove i col·lectius d'estudiants, grups reivindicadors dels drets de la dona, dels estudiants i de la insubmissió. En aquesta trobada hi van col·laborar 3 grups musicals de rock català, els Soviets dels concerts i els acústics. La festa, que es feia per segon any consecutiu, va reunir a nombrosos joves del barri que es van unir a les reivindicacions d'aquests grups. El conflicte del rebut de l'aigua es remunta a 3 anys i mig enrere, quan van iniciar-se les primeres protestes promogudes per diverses entitats ciutadanes. Des d'aleshores, entre 60.000 i 70.000 famílies de Barcelona no paguen el rebut directament a les companyies de l'aigua i ingressen l'import resultant de descomptar els impostos en comptes oberts per la CONFAC, la Confederació d'Associacions de Veïns de Catalunya. Als barris de Sants i la Bordeta hi ha unes 200 famílies acollides a aquesta iniciativa. El fet de treure una sèrie d'impostos del rebut de l'aigua, a part de crear una relació entre el veí, que és el que pateix la circumstància, i l'Ajuntament o l'administració responsable per tenir un projecte comú. Això seria en principi l'aspecte més important. I l'altre més important és que, donada per sempre, l'administració té de present que qualsevol tipus d'impost té de recórrer almenys a l'opinió del veïnat, que és lo normal i lo ètic. Home, jo penso que d'entrada cal que tots els veïns sàpiguen que l'Ajuntament està intentant privatitzar les cotxeres, tot i que ells no volen usar la paraula privatitzar. Això és el primer que hem de fer, informació a tots els veïns. La solució és que n'hi hagi voluntat de que funcioni bé, tant per part de les entitats com per part del districte. Aquesta és la solució, que n'hi hagi diàleg i que, no sé, entre tots, o sigui, ens fem cotxeres nostres i llavors siguem cotxeres de les entitats i de la gent del barri, o sigui, si n'hi ha un esperit de tirar-ho endavant, es tirarà endavant. El centre social va tenir una època molt florida,
al principi dels anys 70, quan va començar el 75 o així, que van ser les grans conquestes del barri. Llavors molta gent que ara després va anar a partits polítics determinats doncs va deixar el centre i va anar a fer altres coses. I llavors aquí es va quedar una mica desmantelat. I va fer una crida al barri, al centre social, i bueno, alguns ens vam enganxar al carro i ja més o menys aquest carro ja no l'hem deixat. Aquests anys van ser uns anys molt vius al centre. Era quan es treballava, les grans coses urbanístiques ja s'havien aconseguit, diguem, les cotxeres, l'Espanya industrial, el vapor vell, però quan jo vaig entrar aquí ja feia molts anys que el centre social ja rondava per aquí. Era quan es treballava molt les campanyes anti-OTAN, la insubmissió a la mili obligatòria, i aquí es reunien molts grups que treballen amb aquests temes. Sobretot l'Octubre per la Pau es treballava molt en aquella època. El Milicaca, o Joves del 14D, o què sé jo, el Huacal, que era un grup que treballava per Guatemala, les dones, el grup de dones, etc. Però ja el grup ecologista de Sants, el comitè anti-OTAN. A part, el centre social continuava amb les seves reivindicacions pròpies d'urbanisme, temes de barri. És anar fent grans, però hi ha relleu generacional perquè hi ha altres grups i davant d'un tema gros, per exemple, Can Vies, que ha estat a punt de perdre's diverses vegades, s'hi ha anat, s'ha col·laborat, s'ha fet manifestos, s'ha anat als judicis, és a dir, el Can Balló en aquests moments, no? En un moment donat, encara que cadascú toqui un tema determinat, si cal, s'hi va al que sigui, no? O contra els feixistes que venien el 12 d'octubre a la plaça dels Països Catalans, i aquestes coses sempre s'hi ha anat, vull dir, aquí aquest barri té això de bo, que quan estem tan acostumats a tenir entitats i a moure'ns, doncs qualsevol tema és una moguda, qualsevol. Les cotxeres de Sants van ser l'escenari dissabte per tercer any consecutiu d'una jornada antifeixista. La diada va ser organitzada per diversos col·lectius del barri com a protesta a la celebració del Dia de la Hispanitat. Des de fa gairebé 2 anys, la plataforma cívica per un 12 d'octubre en llibertat treballa per evitar la concentració feixista que cada Diada de la Hispanitat es convoca a la ciutat. Per impedir la concentració de grups ultradretans, la plataforma ha organitzat una campanya amb el lema «El 12 d'octubre no hi ha res a celebrar». L'acte central de la campanya serà una manifestació antifeixista que la plataforma convoca per aquest diumenge. És una manifestació, en principi, absolutament pacífica. Hem preparat uns cartells, una mica seguint el logo del 12 d'octubre no hi ha res a celebrar. La convoquem la plataforma cívica conjuntament amb la plataforma antifeixista de Barcelona i ens volem arribar fins a la delegació de govern per exigir que no donin cap permís a cap acte feixista. Bé, la situació és molt inadmissible en quant al que ha passat a AMSA aquests dies. És inadmissible que el districte interfereixi directament amb una història que estan portant els companys ocupes, l'administració i el fet jurídic. De cop i volta ens trobem amb un cas perillosíssim, que és la intervenció directa d'un gerent del districte de Sant Montjuïc que a través d'un procés semitècnic fa el comunicat següent perquè la jutgessa o tot el procés jurídic es posi en marxa per la desocupació d'un espai alliberat. El número 42 del carrer Jocs Florals té des de dissabte nous inquilins. Es tracta del grup d'ocupes de Sants que després de realitzar una cercavila pel barri van ocupar un edifici propietat de l'entitat metropolitana del transport. Amb aquesta ocupació els joves pretenen donar vida a un espai buit i esperen rebre el suport de tots els veïns. El carrer dels Jocs Florals de Sants va veure trencada la seva calma dissabte quan un grup de joves del barri va decidir ocupar l'edifici abandonat del número 42. L'acció es va dur a terme cap a les 12:30 del matí i és la segona ocupació que aquests joves fan del mateix edifici amb l'objectiu de rehabilitar-ho i crear un centre social. Tot va començar a les 11 del matí quan uns 60 ocupes es van convocar al Parc de l'Espanya Industrial amb l'objectiu de fer una cercavila pacífica per denunciar els desallotjaments de les darreres setmanes. Sota el lema
lema Ocupa i resisteix, el grup de joves va recórrer diferents carrers del barri amb pancartes, tambors i xiulets. La cercavila va acabar al carrer dels Jocs Florals, on els ocupes, sota la sorpresa d'alguns veïns, van entrar a l'edifici abandonat trencant el pany de la porta. L'edifici ocupat és propietat de l'entitat metropolitana del transport i està desallotjat des de fa alguns anys. Amb aquesta ocupació, els joves pretenen rehabilitar i dinamitzar un espai buit que ja fa temps van sol·licitar per crear un centre on tinguin cabuda tota mena d'activitats socials i culturals. Però l'ocupació es va veure marcada també per les incidències, ja que un cop dins, els ocupes van assabentar-se que a la part superior de l'edifici hi ha una capella. El mossèn va discutir amb els joves i també amb la Guàrdia Urbana perquè suposava la forma com els ocupes havien accedit a l'habitacle. Però els joves no es van rendir i amb crits i tambors van mostrar la seva resistència a abandonar el local. El centre social sempre ha tingut, a part de les activitats que hi ha de tipus reivindicatiu, de tot això, sempre ha tingut activitats pròpies. O sigui, té un servei d'advocats, un servei de massatges, diferents tallers que es fan a través de les èpoques de l'any a diferents temps. O sigui, ara tenim la dansa africana, tenim el tai chi, tot això són tallers i serveis que fem als socis, perquè els socis quan volen accedir a algun tipus d'aquests serveis tenen un descompte o gratuït, en el cas de l'advocat, no? I a part també oferim a la gent de fora, o sigui, la gent que no és sòcia també té accés. Es té que tenir en compte que el centre social també fa una mica d'aixopluc d'altres associacions que no tenen seu. Per exemple, aquí tenim 21 associacions que tenen la seu aquí, o sigui, tenen l'adreça postal, tenen també el servei de telèfons, tenen la guixeta pel correu. La funció del centre social, com totes les associacions de veïns, el que tenen que fer és primer defensar els interessos del veïnat davant de l'administració. En primer lloc, és la premissa bàsica de qualsevol associació de veïns. Sobretot amb els problemes que ara, sobretot cada vegada anirem més al tema social. Cada vegada s'està deteriorant més el tema de feina, d'habitatge, de gent gran, de gent desemparada, de migració, tot això cada vegada s'està deteriorant menys. I això és ara una de les funcions que sé també, que és la bàsica també, una de les bàsiques és la societat de veïns té que anar per aquest lloc també. Aquí al centre social per mi és molt entranyable. Doncs aquí han passat les millors coses de la meva vida, les pitjors, perquè el meu marit era una persona molt activa en el barri i doncs s'ha mogut també moltíssim per aquí. I clar, tot això em recorda tot. I no solament això, sinó que jo penso que té perspectiva de futur, saps? O sigui, no m'agrada anclar el passat, sinó penso que s'ha de treballar el dia a dia i també tenim, els que som més grans, també tenim la il·lusió de que les joves no es desanimin, els diem que vagin a poc, que no vulguin córrer tant perquè les coses no s'aconsegueixen en un dia i així fem una miqueta de pont entre els més joves i nosaltres i així funcionem. Bueno, el 40 aniversari és una festa, ho tenim que valorar, no? O sigui, és fer una mica d'història, és muntar-se, recordar tot el que ha passat, la gent que hi era sobretot, no és un exercici de nostàlgia, sinó un exercici de reafirmació amb tot el que s'ha fet. No ens ho pensàvem, almenys jo, que d'entrada aquell tinglado que muntaven amb un temps, diguem, com eren aquells, una vegada entréssim dintre del període democràtic, fes falta una cosa d'aquest tipus. O sigui, la cosa aquella que gairebé ratllava, diríem, la clandestinitat, clar, dius, no ha de tenir sentit en un moment on la democràcia és la norma de convivència, no? I en canvi et dic que ha continuat, com queda clar. En aquests moments moltes s'estan revifant, les associacions de veïns, són de les que, esclar, tenen uns problemes concrets. Penso que poden tenir encara vida per uns anys.